Benvinguts al Friki Online Càpsula 247. Canviant d'editorial, ens anem a Diàbolo Ediciones i ens anem amb un autor que ens agrada molt i que sempre en parlem a la que podem en el nostre canal. El gusto del cloro, de Bastien Vivet. Quarta edició, cuidadí, quarta edició, que ho han posat molt bé amb un adhesiu, perquè l'altre l'he deixat aquí, però el trec, que és millor un adhesiu que una impressió. Depèn de l'adhesiu, a veure si costa de treure. 4 hores després, perquè em sembla que això... Uf, ja el traurem després. A vegades aquests adhesius també costen el seu. No poseu adhesius molt, molt forts, senyors editors, si us plau. Quarta edició del Gusto del Cloro. Una història intimista escrita i dibuixada per Bastien Vivet. De què va aquesta història? Aquesta història ens va d'un noi que té problemes d'esquena i tal, i el seu massatgista li recomana que vagi a la piscina. Bé, bàsicament l'obliga a anar a la piscina per curar aquest mal d'esquena. A partir d'aquí, ell veu una noia a la piscina amb qui es queda una mica embadalit. Una història intimista, una història on aprendrem a fer crawl i a nedar d'esquena, però on es deixa tot intuir. És una història amb molt pocs diàlegs, on ens veiem el que és les relacions socials, les coses que ens poden arribar a molestar, els petits detalls d'una situació de quotidianitat, d'ambigüitat i de soledat al mateix temps. Molt interessant, realment, el gusto del color, ai, de cloro, perdó, de Bastien Vivet, amb aquest dibuix esplèndid que veiem, a color, en aquest cas. Estem molt acostumats a veure Vivet en blanc i negre, i en aquest cas treballa amb aquests colors, on ja esteu veient que hi ha moltes, moltes escenes sense diàlegs, i fins i tot crea una importància final i cabdal la falta de diàlegs. És aquesta incomunicació de la raça humana, o de l'espècie humana, diguem-li com vulguem, envoltada en aquest petit detall, en aquest petit moment de temps on aquest noi va a la piscina a fer aquestes recuperacions. El gusto del cloro, un clàssic, ja us contemporani, de Bastien Vivet, molt ben editat, com sempre, per Diablo Ediciones. Salut i a llegir còmics. Vaig a dedicar-me a treure l'adhesiu. Vinga, fins ara.